Una estelada gegant a la Gorra Frígia, una de les punxes de la muntanya de Montserrat, donava la benvinguda a la Marxa per la Independència, que organitza l'Assemblea Nacional Catalana. Prop d'un miler de persones han desfilat cap al monestir, algunes a peu des de Monistrol i altres hi han pujat amb cremallera. Montserrat, pel seu simbolisme, era parada obligatòria i l'últim acte a nivell nacional d'aquesta organització transversal i sense vinculació amb cap partit, abans de la gran manifestació ciutadana que s'espera per l'11 de setembre. Davant la incògnita de si membres del govern participaran en la manifestació i si el president Mas hi anirà, des de l'Assemblea Nacional Catalana conviden tothom a afegir-s'hi, però remarquen que l'objectiu ha de ser ben clar. El president Mas ha de decidir el que ha de fer. Nosaltres estarem contents si ve i també estarem contents si en rep el Parlament tal com li vam demanar. Però tothom hem de saber que això ha de ser l'inici de que tots plegats treballem per la independència d'aquest país. Nosaltres convidem a tothom, al poble de Catalunya, a anar en aquest acte del dia 11. Tothom que vulgui, però que sàpiguen que és un acte per la independència de Catalunya. Els portaveus de l'Assemblea han tornat a demanar al govern que s'estalviï el pas del pacte fiscal i es dediquin tots els esforços a la consecució d'un estat propi.